En els últims mesos hi ha hagut un canvi en el mercat de vivendes d'alquiler. Els més perjudicats han estat els temporers. Ara mateix ens trobem a l'Estació Nacional d'Autobusos escoltant les seves mateixes opinions. El lloguer a Andorra és un tema complicat des de fa molt temps. Aquest any han arribat una gran quantitat de temporers al país. Això ha provocat que no hi hagin pisos disponibles i que Andorra sigui cada vegada menys atractiva per ells. Es un poco complicado por el hecho de que ahora en esta época hay mucha demanda y demás. Que está difícil, pero creo que solo este año, por una cuestión de la gran oleada migratoria que se ha producido en esta temporada. Segons els temporers, és molt difícil llogar un pis. L'arribada massiva de gent que vol treballar al país aquesta temporada d'hivern ha provocat que la demanda del lloguer hagi pujat. Nada más una habitación aquí y se quedó con la boca abierta. 900 euros una habitación. En Argentina vale $150 un alquiler y acá vale 1.200 por mes. També han explicat que precisament aquesta gran demanda encara ha fet incrementar més els preus, fent que la vivenda sigui gairebé inaccessible. Nos tengamos que juntar varias personas en un mismo piso para poder dividir gastos y poder costearlos, poder pagarlos. Es veuen obligats a ajuntar-se amb gent que viu la mateixa situació per poder llogar un pis entre uns quants, ja que fer-ho sol és pràcticament impossible. O sea, me parece que siempre voy a vivir con más personas, no voy a poder alquilar solo.